entrenador, mestre de mestres, mare de mestres. Quantes vegades m'ha pesat ser la filla gran de l'amador i, de sobte, me n'adono de com d'agradable és aquest pes i de l'orgull que em provoca. Potser un pèl tard, no? Ara que ja sóc gran, em puc imaginar com de complicada ha estat la teva vida. Sempre compromès amb la teva passió, ensenyar. No devia ser gens fàcil deixar en segon pla la teva vida personal per dedicar tot el teu temps a la dansa. Sempre va ser un exemple, emprenedora com cap altra, sempre valenta i disposada a aprendre més. Els meus records d'infància són d'una mare que mai no estava quieta, que viatjava aquí i allà, que feia cursos de coses que jo ni tan sols sabia que existien, quan jo pensava que ella ja tenia totes les respostes. Recordo una mare envoltada de flors al final dels festivals de l'escola, emocionada. Una mare orgullosa de que els seus alumnes poc a poc aixequessin el vol. El que no m'adonava llavors és que aquella llavor ja havia germinat en mi mateixa. Jo, sempre buscant un espai per créixer, sempre intentant decidir qui seria, ja tenia un futur marcat. I era seguir les teves passes. Ara ho entenc, mama. Ara ho entenc. No vaig ser una nena normal. Tothom tenia temps lliure mentre jo m'adormia al sofà de l'escola publicada en un tutu blau, esperant que m'agafessis en braços a acabar les teves classes i ens creuéssim tot a Barcelona per arribar a casa i posar-me al llit. Tothom tenia els amics del col·le mentre jo apenas me relacionava. Tothom sortia mentre jo tenia classe o assaig o actuació i, saps què? No va ser fàcil en alguns moments, però amb el teu exemple al davant mai no vaig dubtar de seguir aquest camí que em sortia des de dins. I sí, hem tingut els nostres moments. Hi ha hagut temps en què les meves ganes de créixer s'han trobat de front amb les teves dificultats per acceptar que ja no era una nena petita, que m'havia fet gran i que, com tu, sempre tenia ganes de més. Ganes de provar, ganes d'experimentar, ganes de demostrar-te, mama, que jo també tenia talent. Però fins i tot d'aquests moments vàrem aprendre, oi que sí? I ara aquí estem, tu fent 70 anys i envoltada de tot l'amor que has anat cultivant al llarg de la teva vida. I jo, aquí, al davant teu, sentint-me sempre l'estudiant eterna, presentant-te orgullosa el fruit del meu treball. Amb la teva llavor indiscutible que m'acompanya sempre i amb la il·lusió de qui és sent part d'una família màgica. I no puc trobar un millor regal per tu, mama, que la reverència que tots els que estem aquí et devem per tot el que ens has donat de la teva persona. La reverència, una mena...